Anem a veure aquesta presentació de jocs i joguines de fabricació casolana, on podem incorporar també tècniques de fabricació digital. Alguns dels comentaris estan donats en clau d'activitats per fer en un entorn docent, escolar, però també poden servir d'inspiració com a activitats de creació familiars. Aquí tenim Do It Yourself, aquestes inicials que potser coneixeu, i aquestes que són una mica menys conegudes, que són el DIWO de Do It With Others, animant una mica aquesta idea de fer creacions col·lectives. Comencem pels jocs d'agilitat, coordinació i reflexes. Us volia compartir aquestes imatges de la Hawak. És un joc inuit i veieu que tenim un pin i un forat. És aquesta col·lecció de jocs que diuen Ring and Pin. Són jocs que estan presents en diferents noms en diferents cultures del món i que sembla que, a més de jocs, tenien a veure amb l'entrenament per la cacera. Són molt makers, són agafar ossos, branques, el que tenim a l'abast, per tal de construir aquest joc de punteria. I el joc de Ring and Pin va evolucionar en els jocs de Cup and Ball, de copa i bola. En el segle XVI, el rei Enric III sembla que es va enganxar molt a jugar aquest joc, que en aquell moment a França es deia Bilboquet, i en aquest cas l'anell ja no era ben bé un anell, sinó que era una bola que tenia un forat. També consistia en insertar el pin dintre del forat, però a més apareix ja la copa, la zona on podem recollir en equilibri la bola. En aquest cas és una copa molt petita, aquí veiem una molt més gran, en la que seria una miqueta més fàcil. Aquí tenim la versió Kendama, que és la versió del Japó, en la que en un mateix costat incorporen dos copes i un pin, i tenim també la bola foradada. I després tenim el Valero. El Valero és el nom amb el que se'l coneix més comúment, aquest joc, tant a Espanya com a Latinoamèrica, i aquí el joc ja no té aquest forat, simplement és una bola que s'ha de ficar dintre de la copa, fent aquest joc de punteria, d'equilibris. I anem a veure ara jocs amb boles d'altres tipus, en aquest cas fets amb cartró majoritàriament, aquest d'equilibri en el camí o aquest de passar les rampes però sense sortir-se pels costats, punteria, o jugar amb aquestes boles, en aquest cas mira't de fer-les caure per el forat, però tenim aquest joc col·laboratiu de dues persones tibant de la corda. Podríem també posar, per exemple, aquí unes fites d'un recorregut i que una bola hagués d'anar passant per les diferents fites sense caure pel forat. Aquí tenim aquest joc com amb dues cordes hem de moure un objecte mirant de que no caigui o de que caigui en el forat en concret que nosaltres volem. Podem tenir aquestes dues cordes que simplement anem tibant de les cordes o les podem enrotllar en uns eixos per tal de recollir-les. També tenim aquí aquesta idea d'anar passant les boles d'una peça a una altra amb la rotació i moviment horitzontal, o tenim la possibilitat de jugar a recollir boles. Tenim també laberints, tenim diferents formes, nanses per agafar-lo amb les mans i anar-lo movent per tal de treure la bola del circuit. I també he vist versions d'aquests jocs en les quals tindríem com una mena de bolígraf amb un imant a la punta i hem d'anar resseguint aquest camí per tal de treure-la. Si ens movem massa cap al costat, es desenganxa de l'imant la peça. Aquest joc no ho podeu veure, però aquí hi ha també, deu estar tapada per la cara d'aquest nen, una pilota de ping-pong i ells s'han d'anar bufant. M'ha agradat molt això de tenir tota aquesta caixa gran ficada en el cap i la bola que van bufant de l'una a l'altra per jugar a futbol. De jocs de futbol amb boles n'hi ha moltíssims. Hi ha aquesta mena de futbolín. Aquí tenim simplement amb dos jugadors, o aquí ho tindríem amb molts més, en una versió molt més elaborada. Però també tenim la possibilitat de jugar amb imants. Aquí tenim un imant que pots moure tu amb la mà per sota de tota la zona, o tenim també la possibilitat de tenir imants col·locats al final d'uns eixos i moure els eixos. En aquest cas, els eixos els estem movent pel costat, però també podem moure els eixos per darrere.
i veiem com, d'alguna manera, aquests jocs els podem personalitzar amb les coses que a nosaltres ens agradi, amb la nostra estètica, els nostres personatges preferits, el nostre món, d'alguna manera. Aquest joc consisteix en tibar cap enrere de la bola tensant una goma elàstica que hi ha col·locada. En deixar-lo anar, la peça surt disparada i ha de passar per aquest forat al camp del contrari. Normalment es juga amb diverses peces i tots dos comencen amb la mateixa quantitat inicial, tenen la seva goma tensada i han d'anar-los disparant i el primer que aconsegueix que totes les boles estiguin al camp del contrari és el que guanya. I aquí tenim una versió per a 3 jugadors. I aquí he volgut fer com aquest recordatori d'aquesta mena de jocs. Tots els boomers, que són una mica makers, probablement reconeixeran aquestes imatges com algú que ells també han practicat en la seva infantesa. Agafàvem fustes de qualsevol escombraries que trobéssim, amb claus, anaven posant aquest camí i amb gomes elàstiques tensades posaven les parets amb agulles d'estendre, aquests flippers, i ja teníem el nostre futbolín. Cadascú anava afegint, aquí veieu xapes de refrescos, el que trobés pel carrer, el que se li acudís. Els llançadors de boles havíem de ser enginyosos, aquí veiem un berbequí, un tirafons, un tirabuixó, i una goma, una motlla aquí per tal de poder fer aquest llançador, de vegades simplement amb un tros de goma elàstica. Els flippers podien tenir aquí un clau per limitar la caiguda del recorregut, aquí veiem que no el té, o fins i tot podien posar una goma elàstica, com aquí, per tal de tenir com un retorn automàtic i simplement amb un cop de dit que féssim pujava, però després tornava a baixar sol. I aquest, tot i que té aquesta estètica antiga, és modern perquè té aquí una microbit, però d'alguna manera l'he posat per recordar com alguns van començar a provar els nostres primers circuits elèctrics doncs, fent servir paper de plata embolicant dues superfícies que quan es tocaven tancaven un circuit i sonava un bruncidor o s'encenia algun llum. Després de fer aquest homenatge a aquesta tradició maker dels 80, doncs veiem una mica com avui dia, gràcies a les tecnologies de fabricació digital, si tenim accés a aquestes tecnologies, doncs podem ser molt creatius en tot el que podem fer. Podem fer mecanismes per als nostres flippers, podem fer diferents sistemes, creació de rampes i podem anar complicant la cosa tant com vulguem. Aquí veiem que hem combinat amb metacrilats tallats amb talladora làser o amb peces dissenyades en impressora 3D, un altre sistema diferent de flippers, aquest amb un tros de metacrilat tapat. Aquí tenim un enllaç a aquest treball. Aquest està fet amb uns selenoides que realment funcionen molt semblant a com rebotaven les boles als pinballs de les màquines de les sales recreatives. I aquí veiem una bogeria de disseny, no? D'algú que ha dedicat molt de temps a anar evolucionant aquest disseny, incorporant electrònica i incorporant tota mena de detalls en el seu disseny. Aquí veiem aquesta idea de pinball configurable, en el qual tenim tot de forats i tenim unes peces amb uns encaixos que serveixen per a aquests forats i com podem anar-los canviant per anar canviant l'experiència de joc. I aquí veiem aquesta versió de pinball per a 2 jugadors, en el qual aquests 2 pinballs queden connectats i la pilota pot anar passant de l'un a l'altre. Aquí teniu un enllaç a un article sobre experiències d'això amb l'Edgerton Center. I aquest em va enamorar. Això és el hoquei aeri, doncs és aquest joc, no?, que podem veure en moltes sales recreatives en el qual amb diferents tiradors, mireu, això és un tirador de calaix convertit en aquesta peça, però com en peces normalment en les sales recreatives tenen aspectes similars a aquesta, anem donant cops a un disc que va lliscant, i llisca moltíssim, entre d'altres coses, perquè la taula està plena de forats i surt una mica d'aire. Aquest aire empeny cap a dalt la peça, reduint la seva fricció i per això llisca molt bé. Doncs aquí tenim una versió casolana en la qual han muntat això i amb un assecador de cabell poden llançar aire a l'interior d'aquesta caixa per tal que surti pels forats i aconseguir aquest efecte de fricció baixa.
També ens podem construir un joc com aquest sense necessitat de complicar-lo amb l'assecador, no? Però ja veieu una mica com no té límits aquesta inventiva Maker amb cartrons, amb sistemes casolans, fàcils i barats, podem construir-nos els nostres jocs. I aquí tenim també l'opció de fer curses. Aquí simplement això és un cercle de cartró en el qual anem bufant i tenim unes brides i bufant aconseguim aquesta flexió i avancen aquestes aranyes. O aquí empenyent aquests discos, aquestes peces, les anem a avançar per el camí i es poden sortir del camí. Si surten del camí has de tornar-les a col·locar, podem posar obstacles, rampes, i aquí tenim aquesta cursa de personatge en el qual tenim una ruleta per avançar per l'atzar, no? Però podem personalitzar aquests personatges a l'estètica que vulguem. I aquí tenim joguines d'equilibri, anar col·locant peces o traient peces, ens hem de fixar en el pes que tenen, la distància que tenim del centre, perquè hem d'aconseguir afegir o treure peces sense que es volqui, que caiguin totes. Aquí tenim aquests virulets o planejadors que podem llançar també amb gomes elàstiques amb més força o simplement mirar quant temps poden planejar. Trencaclosques. Aquí tenim un Tangram, que és un joc tradicional, hi ha milers de figures que podem fer simplement composant amb aquestes peces. Aquí tenim un generador online de puzzles. Li podeu dir quantes peces per quantes voleu, la mida, si les peces són més grans, més petites, quin tipus d'encaix, i us generarà un arxiu SVG que podreu fer servir amb la vostra talladora per tallar les peces. Podríem fer-lo així i després pintar a sobre, dibuixar el que volguéssim, però també podem, per exemple, imprimir en un full adhesiu, enganxar el full adhesiu i després tallar les peces. De vegades, per la línia de tall, ens pot quedar una miqueta brut, ens embrutaria una mica el puzzle. Un truc pot ser simplement girar-lo 180 graus, posar-lo cap per avall, perquè de vegades s'embruta més la cara superior que la cara inferior del tall. I hi ha gent també que juga amb la regulació del flux de l'aire per tal de reduir les taques que tenim. Es poden anar explorant. Recomano, si es vol fer, provar l'opció de girar-lo i depenent del resultat que vulguem ens pot servir tenir ja l'adhesiu col·locat a la fusta abans de tallar-lo. Aquí tenim aquestes puzzles o trencaclosques fets amb peces de diferents formes. Tenim puzzles en 3 dimensions que podem anar encaixant, trencaclosques de continguts curriculars que puguem fer, de parts del cos, del que sigui, que serveixin per treballar algun contingut. O aquí tenim aquests trencaclosques convertits en un joc de velocitat amb una altra persona. Tenim aquestes peces que hem d'anar girant per tal de reproduir la cara que ens ha sortit aquí. El primer dels dos que aconsegueixi fer-la es queda a la tarja i canviem el repte. Jocs del món. Aquí tenim un parell de jocs de taula que són probablement dels primers jocs de taula que van existir, almenys són dels més antics que coneixem. Aquí teniu el Senet. De tot aquest apartat de jocs de taula del món teniu sempre un enllaç a les regles. És un joc, seria semblant al joc de la Oca, que hem d'anar avançant i aquesta gent no havia inventat el dau. Llavors, per tenir l'atzar del número de caselles que havies d'avançar, sembla que feien servir unes canyes obertes per la meitat. Llavors es llançaven i depenent de si la canya quedava per la part còncava o per la part convexa, es comptaven el número de canyes d'una posició i això et deia quines posicions podies avançar. També tenim els jocs del tipus Agualé, Mankara, Wali. És una col·lecció de jocs, tots són molt semblants, però tenen algunes variants com regionals, de com es juguen en una zona o en una altra. Són molt populars a Àfrica, també a Àsia, i sembla que tradicionalment s'han jugat simplement fent forats al terra i es jugaven amb llavors, perquè d'alguna manera són jocs que reprodueixen els cicles de sembrat i de collita. Teniu aquí les regles i també és un joc d'estratègia molt interessant. Backgammon. Teniu aquí, a més de les regles, un vídeo on expliquen amb bastant claredat com jugar, perquè és un joc que a la vegada és una mica estrany o confús.
I aquí veiem un de més senzill amb aquestes diferents fitxes i el taulell i ja està. O en aquest cas tenim un taulell plegable que ens fa de caixa per guardar-lo tot i a més del taulell caixa també ens han fet els daus, els cubiletes, el comptador de doblatge d'apostes i aquí tenim tancar la caixa, que és un joc de mariners, un joc popular i hem d'anar tirant els daus i depenent de la combinació de números podem tancar uns números o uns altres a la caixa. Serveix també per practicar aquesta suma mental de dos números, d'una xifra. I aquí tenim sistemes de frontisses. Per això aquí us he posat un enllaç a Thingiverse d'uns arxius que tinc compartits amb una frontissa de propòsit universal, diguem, que podem adaptar per el que vulguem. I aquí tenim un altre tipus de frontissa o d'eix de rotació que és interessant. No? Aquí simplement tenim una peça en la qual hem fet aquest sortint. La fusta té 3 mil·límetres de gruix i això té 3 mil·límetres d'ample. Per tant, tenim aquest quadrat de 3 per 3. Si el posem en un cercle de la mida adient, doncs pot anar rotant fàcilment amb un sistema molt senzill. Haureu vist un salt a la imatge, però he vist a l'edició del vídeo que aquest tros no es veia bé, per això he fet aquest tall. Com que 3 és un gruix de material per a talladora làser freqüent, tant en DM com en contraplacat, sovint tindrem aquestes peces convertides en quadrats de 3 per 3. Bé, doncs aquí us deixo ja el valor del diàmetre de la circunferència circunscrita al quadrat de 3 de costats. En BIM Studio podem dibuixar una el·lipse, li posem aquesta mida d'alçada i aquesta mida d'amplada i ja tindrem dibuixada perfectament aquesta circunferència. Si treballem amb altres eines de dibuix tècnic com LibreCAD, doncs podrem calcular-les molt més fàcilment. Vull aprofitar per recomanar que fem servir els nostres treballs de disseny al FATLab per introduir treballs matemàtics i geomètrics. Pot ser molt interessant amb els alumnes, si hem de resoldre aquest problema, demanar-los que calculin aquest diàmetre i ho podríem fer de diverses maneres. Potser podríem preguntar als nostres companys de didàctiques de les matemàtiques quines serien les millors maneres, les millors estratègies per aprofitar aquesta oportunitat, però se m'acuden diferents maneres. No? Podríem demanar-los als alumnes que investiguin com vulguin, que busquin a ChatGPT, li preguntin al professor de matemàtiques a casa seva, on vulguin, però que el proper dia ens han de dir quina és la manera d'aconseguir calcular aquesta circunferència a partir d'aquest costat, o bé, si volem amb ells afrontar el repte de calcular-la i ningú se li acut com fer-lo, podríem simplement dibuixar aquesta diagonal i preguntar-los si llavors ara se'ls acut, si no fer-los notar que això és un triangle rectangle i que busquem la mida d'aquesta diagonal i que sabem la mida d'aquests catets i que potser saben alguna fórmula que relaciona la mida d'una hipotenusa amb la mida d'uns catets i a aquestes alçades potser ja seran capaços de resoldre-ho. I si no, doncs intentem recordar el teorema de Pitàgores i tots plegats fem el desenvolupament tenint en compte que catet al quadrat, que seria 9, més catet al quadrat, que seria 9 també, 9 més 9, 18, és igual a hipotenusa al quadrat. Per tant, fent l'arrel quadrada de 18 aconseguiríem aquesta xifra, que és el diàmetre de la circunferència. Encara us vull comentar una anècdota d'un FabLab. L'altre dia una tècnica estava amb uns nanos que havien de construir una cosa i era, vale, però com ho vols de gran? Doncs ho vull així. I li feia la marca amb els dits. Li deia, bueno, això quan és? Va, agafa un regle, mira-ho. Posa-ho allà al costat i mira quan és. Quants mil·límetres hi ha? Llavors el neno mira quants mil·límetres, com és això? I llavors va dir, això són els mil·límetres. O sigui que el nano havia fet molts cops a classe conversió de quilòmetres a metres, de mil·límetres a decímetres, de litres a quilòlitres, però no havia vinculat amb res del món real. Aquell aprenentatge matemàtic o de proporcions o d'unitats havia quedat completament desconnectat de la utilitat i de l'experiència. No? I d'alguna manera els processos de fabricació poden ser un bon context en el qual
puguem incorporar o podem fer la connexió entre els aprenentatges matemàtics i geomètrics i la seva utilitat en la vida pràctica, com en aquest cas és saber quina mida li he de donar a aquesta circunferència perquè això em funcioni bé. Bueno, aquí tenim l'Alquerque. L'Alquerque també és un joc que n'hi ha moltíssimes versions. Aquí us he posat un enllaç a un blog d'una persona que explica diferents tipus d'Alquerque que existeixen. I tenim l'Alquerque o Alquerque de 12, aquí amb les seves regles, la versió de 9, que també li diuen Molí, Morris, i la versió de 3 seria el 3 en ratlla o el tic-tac-toe. Ara veurem en la següent diapositiva el 3 en ratlla. Aquí us he posat algunes idees de com podem treballar amb feltre, gravant sobre el feltre, o com amb fusta podem fer forats per tal que les boles ens aguantin bé, o potser no es pot apreciar molt bé a la imatge, però aquí hi ha enganxada una motllura, una figura molt primeta que té les circumferències i les tires. En enganxar aquesta motllura sobre aquesta superfície ha quedat aquí com un anell que fa que les boles que col·loquem no rodolin. Llavors podem subjectar les boles tant per anells sobresortint o per forats a la fusta. 3 en ratlla. Aquí veiem aquesta idea de fer-nos també les caixes per als nostres jocs. Això és una tapa que no ho podem veure, però per l'altra cara té una peça que seria més o menys com aquesta vora d'aquí, però una miqueta més gran, perquè per la part de dintre s'encaixa. Llavors la tapa s'encaixa i aquí, com que té aquesta part menjada, això ens ajuda a poder retirar la tapa. Aquí tenim aquesta feta amb cartró, 2 capes de cartró, una darrere i a sobre una altra amb aquests forats. I aquesta idea també de personalitzar els nostres gustos. Aquí tenim els forats per a aquestes peces que hem fet probablement en contraplacat. I dintre d'aquesta personalització fins i tot aquí veiem gravat el nom del propietari. Tenim aquestes tapes fetes, suposo que perquè aquestes peces no s'aguantaven molt bé i llavors en tapar-lo aconseguim que no ens caiguin les peces. Veiem la idea de fer un 3 en ratlla en el que podem tenir figures en 3 dimensions, poden estar fets amb la impressora 3D, poden estar fets amb Fimo, amb plastelina o amb peces de talladora làser intercalades entre elles, com volguéssim. La idea de fer servir una bossa en la que guardem les peces, però que a més és el taulell de joc. Aquí també us he posat un enllaç a un videotutorial de com fer un 3 en ratlla com aquest, però amb OneShape. OneShape és un editor 3D més avançat que Tinkercad i per si algú es vol introduir, doncs a partir d'aquest enllaç pot arribar a tota una família de videotutorials amb OneShape. El que ens sembla més interessant, a part que ens puguem fer els nostres jocs nosaltres mateixos, que els podem personalitzar al nostre gust, és que podem incorporar variants, podem pensar com se'ns acut a nosaltres que seria millor el joc i construir-lo. Aquí tenim la possibilitat d'incorporar una regla de tridimensionalitat, de jugar amb 3 taulells en els que juguem el 3 en ratlla en cadascun d'ells, però a la vegada també estem combinant en 3 dimensions. O aquest en el que hi ha peces que són de 3 mides, petita, mitjana i gran, i que cadascuna pot tapar a les de mides inferiors. Llavors, quan és el nostre torn, podem incorporar alguna peça, moure-la, però quan la movem o la incorporem ho podem fer també a sobre d'una peça si és menor que nosaltres i així varia l'estratègia i el joc a fer. També veieu aquest disseny molt minimalista, només les arestes fet amb impressió 3D i aquí tenim el mateix joc però fet amb talladora làser. Aquí veiem també aquestes peces que cadascuna per dintre tenen un forat, estan només anells que li donen aquest gruix, en aquest cas 2 anells, en aquest cas un anell, i així podem tapar l'anterior. I a més aquestes dues peces tenen un encaix i es poden desmuntar i tot plegat es pot ficar dintre d'aquesta caixa. I també, penso que m'he descuidat de comentar-lo abans, aquí tenim la possibilitat d'agafar altres materials com pedres i pintar-les i convertir-les en les peces del nostre joc. I aquí tenim aquest joc, el Dou Shou Ki, que és un joc que a mi m'agrada molt, li diuen també els escacs dels animals, s'assembla molt a l'Estratego, però els personatges en comptes de militars són animals. Hi ha una jerarquia també de qui pot a l'altre, i aquí veiem un cop més una solució que s'ha fet per guardar aquest joc. Tenim aquests calaixos que es poden obrir i tancar i dintre dels calaixos espai per col·locar aquestes peces. En aquest cas sembla que hi ha unes frontisses i que hi ha aquí com un espai en el qual podem col·locar les peces, doblar-lo i guardar les peces a dins. I aquí tenim escacs.
Podem jugar a simplement tenir unes siluetes o aquestes figures crear-les a partir d'intercalar dues peces en 3 dimensions, però un cop més pensant en la personalització vaig pensar segur que hi ha un friqui que ha fet alguns escacs de Star Wars. I efectivament vaig buscar i els vaig trobar, no només de Star Wars, sinó de Mandalorian, de diferents tipus, i bueno, una miqueta ja veiem a partir d'aquí aquesta idea de que podríem fer uns escacs personalitzats al nostre gust, amb els nostres personatges, com nosaltres volguéssim. Jocs de taula clàssic. Bueno, molts d'aquests jocs podem jugar amb paper i llapis i ja està bé, i també està bé veure que podem improvisar un joc amb paper i llapis, però pot ser una bona excusa per desenvolupar aquestes capacitats de fabricació digital, per fer una activitat plegats, doncs construir-nos les nostres versions d'aquest joc. Aquí veiem una guerra dels vaixells. Aquests vaixells els podem fixar o marcar on llancem amb aquests pius que estan fent intercalant aquesta peça amb aquesta peça i clavades en aquests forats. Tenim també aquesta peça d'aquí que la podem retirar i llavors aquí dintre ens queda un calaix on podem guardar totes les peces del joc, o aquí tenim un sistema semblant però una miqueta diferent. Tenim l'Scrabble, Connecta 4, el joc de l'escala, Domino, i aquí tenim el memory. I un cop més, doncs penso que la gràcia de tot això, a part de la personalització, de que ens podríem fer un memory amb els dibuixos que nosaltres vulguem, doncs que també podem fer les nostres versions. No? Aquí tenim, per exemple, això, si us fixeu, no deixa de ser un memory de colors, però en aquest cas els colors els tenen unes pastanagues i aquestes pastanagues estan enterrades i hem d'anar-les traient i guardant si no ho encertem. O aquí, per exemple, aquest joc és una versió lliure del memory, però està treballat amb diferents dones. Nosaltres vam intentar donar a les nostres filles molts referents de dones potents, i una de les meves filles, després de llegir-se tota la col·lecció de biografies de dones de contes de bona nit per a nenes rebel, volent fer un regal, doncs va idear la idea de fer aquesta mena de joc. Vam pensar alguns tipus de regles i el que va fer va ser resumir, seleccionar, no recordo si van ser 24 biografies de dones, escriure els resums d'aquestes biografies que estan en el llibret d'instruccions, i llavors de cadascuna hi ha una fotografia, la fotografia amb el nom i el nom amb a què es dediquen o quina és la seva professió o per què li ha cridat l'atenció a la seva biografia. Depenent del grau de complicació que tinguem i del grau de coneixement d'aquestes dones que tinguem, podem jugar simplement a fer un memory amb aquestes dues imatges, però et pot servir per conèixer la persona i veure el nom. Tenim aquí diferents regles, cada vegada més complicades o cada vegada profunditzant més en el coneixement d'aquestes dones. Tenim aquest joc compartit en Creative Commons, aquí teniu els arxius per si voleu replicar-lo. Al final, en aquestes peces hi ha la tècnica que hem comentat abans per al puzzle, està imprès en paper adhesiu i aquest paper adhesiu està enganxat en plaques d'EDM de 3 mil·límetres abans de ser tallat. En aquest cas les vam tallar de forma normal i fixeu-vos que aquestes vores han quedat així una mica marrons, fosques, com brutes, però dintre de l'estètica del joc, amb els colors que s'havien fet servir, doncs trobàvem que en realitat quedava bonic i que no quedava tan malament i ho vam donar per bo. Però sí que després, més tard, en un altre projecte va fer com una expansió de dones, però que en aquest cas eren només com dones esportistes, va fer aquesta prova de fer el tall per l'altra cara i van quedar les peces molt més netes. Va ser també en una altra màquina, no sabem quan va ser cosa de la talladora o quan de la tècnica de posar la peça al revés. Jocs de taula modern. Doncs aquí tenim, per exemple, aquest joc. Aquest és un joc que consisteix en posar gomes elàstiques entre diferents pius i al col·locar-los, cada triangle que apareix d'unitat és nostre i li posem un marcador del nostre color. I així anem a veure qui aconsegueix marcar-se més triangles amb el seu color. Doncs aquí tenim una versió d'aquest joc casolana.
Hive, la colmena, és un joc d'estratègia, és senzill d'aprendre i és molt interessant de jugar perquè pots evolucionar molt les estratègies de joc. És un joc que m'agrada molt. I aquí veiem reproduccions d'aquest joc. Vale? Aquí amb la mateixa estètica pràcticament, els mateixos dibuixos, aquí amb uns dibuixos amb una altra estètica. Aquí veiem que han creat també una caixa en la qual doncs, podem guardar totes aquestes peces. Més enllà de que gràcies a això podem accedir a tenir aquests jocs, el que veritablement sembla a mi interessant és la part de la personalització. Aquí veiem com algú ha creat aquest joc amb fotografies dels seus amics o com algú que li agrada molt Mortadelo ha buscat en els còmics disfresses d'insectes del Mortadelo i ha convertit els personatges del Hive, els animals que hi ha en imatges del Mortadelo, com amb femelles de mètric, més petites o molt més grosses, han fet també la construcció de les peces. No? Una persona que potser no té accés a aquesta tecnologia de tall làser o simplement que li ve de gust fer-la amb aquest material, doncs aconsegueix tenir ja la forma d'hexàgon a partir d'aquesta peça. Un model de fer jocs, de les editorials de jocs, habitual és que quan un joc té èxit, després publiquin expansions, noves peces i noves regles que es combinen amb el joc original per variar el joc, ampliar-lo. I aquí veiem les 3 expansions originals que han tret els creadors de Hive, de la colmena. Però el que em sembla meravellós és que la comunitat de jugadors, aquí us he posat un enllaç a la pàgina web Board Geek Games, en la qual moltíssima gent comparteix coses al voltant dels jocs. Hi ha com una fitxa de cada joc de taula. Allà, per exemple, la gent comparteix escanejats de les instruccions en diferents idiomes. De vegades tens un joc en un altre idioma i ja trobes les instruccions en el teu, o de gent que ha fet la traducció. De partides, fotografies de jocs, d'extras, de moltes coses, però, per exemple, a part d'aquestes 3 expansions oficials que han fet els creadors, hi ha hagut gent que s'ha inventat les seves pròpies creacions, que ha pensat, doncs que podria crear la fitxa de l'escorpí, que es mou d'aquesta manera, que té aquestes regles, i comparteix amb la comunitat aquestes regles, fins i tot l'arxiu amb la imatge, el que sigui, per tal de que tu puguis replicar-la i, si t'ha agradat aquella expansió, aquesta modificació del joc que ha fet una persona, ho puguis incorporar. Doncs aquesta em sembla una de les grans potències, no?, que podem tenir, a part de, per exemple, reemplaçar peces que se'ns han perdut, doncs poder crear peces per modificar les regles dels jocs als que ens agrada jugar. Aquí tenim 2 jocs de taula moderns com Catan o Carcassonne, que són molt coneguts. Aquí veiem algú que potser li agrada molt jugar i que s'ha volgut fer com amb una estètica cuidada o que li agrada amb ell. No? Quan t'agrada molt el joc, de vegades vols crear la teva pròpia versió, un vincle que tens amb aquell joc perquè l'has creat tu. No? Aquí tenim una reproducció del Carcassonne fet amb tall làser i aquí veiem coses que han fet gent per millorar la seva experiència de joc. Per exemple, algú que no li agrada que se li moguin les peces quan les va col·locant aquí, que no estiguin perfectament alineades, doncs aquestes estructures en 3D, en impressió 3D, que es van enganxant unes a unes altres a mesura que et van fent falta i vas col·locant aquí les peces i vas fent créixer el taulell. A més, de vegades, quan estàs jugant en una taula i arribes a una vora de la taula, si estan així deu ser molt més fàcil poder-lo desplaçar per poder fer seguir créixer el taulell cap allà. Aquí tenim uns expenedors de targes, no? Totes aquestes baldoses, aquestes rajoles, aquestes tils del joc que estan com cap per avall, que s'han d'agafar per jugar, doncs col·locades en aquest expenedor i anar-les traient per jugar. O aquí tenim la caixa bàsica del joc, però algú que té diverses expansions del joc i que dintre de la caixa bàsica, gràcies a aquestes separacions, ha pogut endreçar totes les peces i les fitxes de les diferents expansions per poder-lo encabir tot en una sola caixa. I complements per joc, no? Ja hem començat aquí, a partir dels jocs de taula modern, doncs aquí veiem que si juguem al penjat, doncs imagineu-vos, per exemple, com de divertit es pot fer. Podem seguir jugant al nostre penjat amb paper i llapis, a la pissarra, com sempre, però en comptes de fer el dibuix, anar col·locant les peces a mesura que anem penjant a l'altre. O si estem jugant amb un joc de daus,
doncs podem construir aquests llançadors de daus, no? Són molt propis de gent d'àmbit de jocs de rol o així. Els llences per aquí i aquí dintre tens com un tobogan, els daus cauen aquí. Pot servir per evitar intentar manipular la tirada o simplement de forma estètica. Hi ha jocs com el Carcassonne, per exemple, que tenen un taulell per marcar els punts, que ocupen bastant a la taula, i aquí tenim uns marcadors molt petits que ens poden servir per portar els punts que tenim a la partida, ocupant molt poc espai. Aquí tenim un marcador que podria servir per portar el control de diferents partides d'una lliga. Aquí podem posar el nom de les diferents persones o dels diferents equips i a mesura que van guanyant partides anar posant aquests pius aquí per anar veient quantes partides va guanyant cadascun. Podríem tenir peces de diferents colors i que cada color simbolitzés el joc en el qual han guanyat aquell punt. I l'altra possibilitat aquí seria posar els jocs als que estem jugant i tenir un color per cada família, per cada equip o per cada persona que juga i anar col·locant del color de la persona que ha anat guanyant. En qualsevol cas, ens serviria com a marcador per anar visualitzant quantes partides hem jugat de cada joc o qui les ha anat guanyant. Jocs, joguines i gadgets amb cartró. Fa anys en un institut vaig fer una optativa de coses fetes amb cartró i vaig preparar aquest Padlet amb tot d'enllaços a videotutorials explicant com construir diferents jocs i joguines. Aquell Padlet està dintre d'un domini de centre i no es pot accedir públicament, però he generat aquest PDF amb enllaços a tots aquests vídeos. Té una presentació, un aspecte que és menys bonic que aquest, però podeu tenir enllaç a totes aquestes idees de creacions que estan fetes bàsicament amb cartró. I jocs electrònics, doncs, també tenim la possibilitat de fer servir l'electrònica, la programació per als nostres jocs. Aquest és un pulsòmetre, tenim un circuit elèctric simplement obert entre aquest punt i aquest, i aquí tenim una anella, hem d'anar-lo movent amb compte de que l'anella no toqui. Si toca, es tanca el circuit i s'encén un llum o sona un brunzidor, de la mateixa manera que fèiem amb el joc Operación, en el qual si tocaven una de les vores, tancàvem el circuit, havíem d'agafar algun objecte que estava aquí amagat. Doncs tenim opcions casolanes. El Connecta, que és un joc que tradicionalment s'ha fet a les escoles, doncs ara, gràcies a les eines de fabricació digital, podem aconseguir fer coses complexes com un mapa de comarques de Catalunya d'una mida tan reduïda que puguem tenir a la taula d'un alumne. No? I això, fer-lo manualment, ens costaria una miqueta més. Aquí tenim ja un joc fet amb un microcontrolador programable i una tira de leds indexable. En aquest cas, el joc consisteix en un llum que va girant i has d'apretar just en el moment que passaria per aquí. Si no el sincronitzes, doncs has fallat i si no, doncs l'has aconseguit. I aquí tenim OpenLED Race. OpenLED Race és un projecte obert, una gent que a una Maker Faire a Sevilla va presentar aquest joc i el van fer projecte obert. Aquí, per exemple, teniu la meva caixa de la meva primera versió del joc. És simplement un microcontrolador, se li pot posar una altaveu, se'l pot connectar als diferents pulsadors i una tira de píxels de llums indexables, de leds indexables RGB, i simplement a mesura que vas apretant el pulsador, com més ràpid apretes, més ràpid avança el teu cotxe. Com que és un projecte que mantenen en obert, doncs la comunitat ha anat fent versions i adaptacions per poder jugar a més de 2 persones, perquè puguis triar el color dels teus cotxes o per canviar la interfície de funcionament. En comptes d'apretar un botó, que puguis pedalar amb una bicicleta o que puguis taconejar i com més ràpid taconegis, doncs més ràpid avança el cotxe o qualsevol cosa que se'ns pugui acudir. Doncs res, fins aquí aquest vídeo de presentació d'idees de jocs casolans. Espero que serveixi per animar-vos a fer les vostres creacions, els vostres processos als vostres centres i aprofitar aquestes idees d'incorporar l'aprenentatge geomètric o matemàtic dintre de la nostra pràctica quotidiana al Fab Lab.